La secció femenina de la Unió Esportiva Olot inicia aquesta temporada una nova etapa, sota la coordinació d'Adrià Ortega, que agafa el relleu que Moidubé va emprendre durant les darreres tres temporades. Ortega assegura haver-se trobat un projecte consolidat i amb una base, i es marca com a objectiu continuar i fer un pas més. Una de les coses que volem aplicar és un model de joc. Jo crec que és una cosa molt, molt important perquè tothom se senti identificat de seguida quan la gent va a veure l'Olot. Digui, ostres, l'Olot té una idea, un model de joc i que tothom tingui unes idees clares i també per ajudar més a les jugadores, si mai han de pujar a un equip superior, doncs que tinguin més facilitats. Adrià Ortega comptarà amb Albert Casadevall a la banqueta del primer equip, un perfil que pot aportar molt tècnicament i tàcticament a les jugadores, a més de portar sang nova. L'objectiu, segons Ortega, és continuar mirant amunt a la classificació de la primera divisió. Jo crec que com a objectiu, primerament, i el més important, és sempre tocar de peus a terra. Mai hem de buscar una cosa que sigui impossible o ficar-los una pressió extra a les jugadores. Jo crec que l'equip s'ha de tornar a consolidar a la part alta de la classificació, com l'any passat, i si pogués haver-hi un possible ascens, que mai serà una cosa demanada, seria una cosa molt important i que jo crec que fa anys que es mereixen. Un altre dels objectius que es marca el nou coordinador és seguir treballant la base. Enguany compta amb una estructura similar, un juvenil, un infantil, un aleví i un prebenjamí, amb la diferència que aquest últim enguany competirà de manera federada i no amb la Lliga del Consell Comarcal. El primer equip ja es troba aquests dies de pretemporada, tot esperant que se'ls comuniqui quina serà la data d'inici de la competició.